Moltes gràcies, president. Gràcies, Lluís Andrau. Aquesta d'avui és una nit plena de reconeixements a l'esforç, la constància, la implicació, la tenacitat de tots aquells que aniran pujant per l'escenari, reconeixement al temps, als fils del temps, que diria en Peter Brook. I encara que res no hi ha més valors que els anys, comencem amb els premis als 25 i 50 anys de publicació en català. La Junta de l'APEC atorga el Premi a la Fidelitat, al Compromís, a la Constància, 25 i 50 anys de publicació en català. Per lliurar aquests guardons demanem que pugin a aquest escenari els senyors Esteve León, comissionat per la Prospectiva Social i Cultural de la Diputació de Barcelona, i el senyor Antonio Carmona, director de Comunicació de Renfe. Un aplaudiment per ell, si us plau. Començarem amb els 25 anys per l'edició des de l'any 1985 de manera continuada d'una revista mensual en català impulsada pel Mercat de Flor i Planta Ornamental de Catalunya i dirigida a tots els agents d'aquest sector. El Premi 25 anys és per la Gazeta. Recull el guardó la senyora Nina Garcia, directora de la revista. Tan amable, Nina. M'ha agradat molt la teva referència a la rosa, Nosaltres parlem de flors i plantes. Ho he fet perquè sabia que venies tu, Nina. Gràcies a l'associació, gràcies a tots els que han decidit atorgar-nos aquest reconeixement. Jo fa menys de 25 anys que hi soc, però és un plaer cada dia parlar de productes tan olorosos i bonics com les flors i les plantes catalanes. Bona nit. Gràcies, Nina Garcia, gràcies a la Gazeta. Per aquesta feina en 25 anys hem lliurat el guardó d'una fantàstica escultura personalitzada feta en metacrilat a partir de les seves portades. Passem als 50 anys per l'edició de fa 50 anys, una revista amb un esforç material, humà i intel·lectual considerable que la va dur de la clandestinitat a l'exili fins a la seva normalització des del 1960, primer com a Horitzons i fins als nostres dies. El Premi 50 anys és per Nous Horitzons. Recull el guardó la senyora Maria de la Fuente i Francesc Vallverdú. Reben també aquest guardó, una escultura feta amb metacrilat a partir de les portades de Nous Horitzons, juntament amb un diploma de reconeixement. Si són tan amables de venir fins al faristol. Doncs moltes gràcies per aquest premi. Venim en representació de la direcció actual i de la primera direcció de la revista. Ens fa molta il·lusió encara ser aquí. I fins d'aquí esperem que 50 anys més. Bé, moltes gràcies. Jo vinc del silenci, que diria en Raimon. L'any 61 la revista Nous Horitzons s'havia de publicar d'una manera a Mèxic, s'havia de publicar, etc. Coneixem aquells moments, el servei de correus era molt eficient i les segrestava gairebé totes, o sigui que vam tenir molts problemes, però, en fi, és bonic que hagi pogut continuar, que del 61 hagi arribat fins ara. Gràcies. Gràcies a tots plegats per la feina d'aquests 50 anys. Enhorabona als primers guardonats que han fet premi de la seva continuïtat, de la seva constància.